Èxit de participació en la 5a Conferència Internacional sobre Pins Mediterranis a Solsona. Del 22 al 26 de setembre ha tingut lloc la 5a Conferència Internacional sobre Pins Mediterranis al Centre Tecnològic i Forestal de Catalunya a Solsona. En aquesta 5a edició, amb 145 participants provinents de diferents països del Mediterrani, s'han presentat més de 130 treballs científics centrats en problemes específics de les pinedes mediterrànies. Com ens comenten els seus coorganitzadors, el conjunt de totes les ponències ha sigut el que ha aconseguit l'objectiu general d'informar, debatre i treure nous punts de vista en camps com l'ecologia, la genètica, la conservació i la gestió, com també valorar els aspectes socioeconòmics que se'n deriven. Les dues sessions de debat que es van realitzar per tal de poder contrastar diferents punts de vista dels participants i la sortida dels boscos cremats pels incendis del 1998 han donat un valor afegit a aquest congrés, que ha estat tot un repte i un èxit. Pues este congreso es ya la 5ª edición del MedPine, comenzó en Israel. Y el hecho de celebrarlo aquí, en Solsona, en el Centro Tecnológico Forestal de Cataluña, creo que era un reto muy importante ofrecido por el centro y coorganizado con el CIFOR. Entonces, ha sido un reto en los dos aspectos, por ser coorganizado y por hacerlo en una localidad relativamente pequeña y un centro relativamente pequeño. Entonces, creo que se puede considerar un éxito rotundo. Creo que el reto ha valido la pena. Aquest cicle de conferències va néixer l'any 2000, sense ser cap iniciativa oficial i amb la voluntat de posar en comú diferents línies d'actuació entre els científics del sector. El congrés d'aquest any a Solsona representarà, doncs, un model a seguir per a futures edicions del MedPine.